Benvinguts tots i totes a Som Rondalla, a la jornada sobre etnopoètica i narració oral que per tercera vegada organitzem des de la Biblioteca de l'Etno Museu Valencià d'Etnologia. I estem molt contentes i agraïdes, no només nosaltres, sinó tot el col·lectiu de narradores i narradors, perquè trobem que just en el lloc on s'ha de conservar tota la tradició oral nostra, doncs és un lloc que no mira enrere, no?, l'etnologia passada, sinó que mira al present i mira al futur. Del tema del Som Rondalla d'enguany. Aquesta jornada, en realitat, és un espai de trobada per a totes aquelles persones que d'alguna o altra manera s'interessen per aquell art o per aquella manera de comunicar-se artísticament. És la qüestió de quan diem o expressem alguna cosa que volem dir, però no podem dir-ho directament, aleshores hem de trobar una manera artística, ser creatius, per a poder expressar-nos. Què fem nosaltres així i d'on Som Rondalla? Bàsicament és d'esta idea de trobar punts de comunicació entre altres sectors, sobretot l'acadèmic, i les narradores i narradors. I el que és molt curiós i del que estic molt contenta és que quan diem això a l'acadèmia ens diuen no, i a nosaltres també ens va molt bé que ens digueu vosaltres coses. Així que sembla que això que fem fins i tot és important, Tània, no? I també el folclore electrònic ha fet emergir les relacions que hi ha entre el folclore i les problemàtiques de control social. I, de fet, proporciona dades molt valuoses per estudiar allò que podríem anomenar la política del folclore. Aquestes llegendes, aquests rumors, tenen la capacitat de produir una emoció forta en el receptor, en la persona que escolta aquest relat. Aquesta emoció pot ser diversa. Pot ser una rialla, una llegenda còmica, pot provocar por, una llegenda de por, o produir un sentiment d'estranyesa, és a dir, una llegenda, per exemple, de tipus sobrenatural. Durant el matí hem estat escoltant una perspectiva com acadèmica de què és el folclore i com ha anat variant al llarg del temps, no? Canvia la societat, ha canviat el folclore, i en aquesta ocasió volíem parlar des d'una perspectiva artística. Va passar, per exemple, quan vingueren de la manifestació del 9 d'octubre i que jo estava en un concert i vingué ma mare i va dir «Filla, m'han anat a ir rodeja de nazis, no sé quantos, no sé menys». I sóc pare ben de... Vosaltres les podien dir que som gent de pau i llibertat i allí la policia no feia res, no sé què, com sempre, no? I jo què sé, doncs, per exemple, a mi això és una anècdota que jo vaig i me poso i me faig una cançó que se diu «Ràbia», que me l'ha escrit en un esprap perquè tinc molta malícia. Quan fas un meme el que vols és compartir una informació. Nosaltres en el nostre això, doncs, quasi sempre crítica molt destructiva o no, però és compartir informació. Yo creo que si estás en constante movimiento, las ideas te van surgiendo y además es que el día a día, lo que te rodea y todo eso te va nutriendo a ti para ir generando más cosas nuevas. Benvingudes i benvinguts a totes i a tots a aquesta sessió. Si jo el contara dins de el dia de Som Rondalla, que hem celebrat així a la Beneficència. Y tal como se imaginaba, delante de ella estaba el muerto, mirándola. Estaba allí, ya saben, quieto, callado, muerto. Pero tener un muerto delante impresiona. Así que ella fue agarrando muy fuerte la sábana entre las manos, mientras miraba al muerto y decía, abuelo, mientras esté quieto. Pero con los muertos nunca se sabe. Y el muerto lo que hizo fue extender poco a poco la mano para agarrar la sábana de la muchacha. Y entonces ella hizo algo que nunca hay que hacer. O tampoc sabrem mai si a principis del segle XX hi havia un home que es deia l'home del saco, el butoni, que deien així a València, no? Que s'encarregava d'emportar-se els xiquets que es portaven malament, li treia el greix del seu cos de xiquets joves i blanets per engreixar els raïls dels incipients ferrocarrils. I tampoc sabrem mai que si te'n vas de festa a Rio de Janeiro en els Carnestoltes, pots acabar en un hotel, en una banyera plena de gel i amb un renyó de menys. No ho sabem. Estem en un taller sobre creació de llegendes urbanes i bàsicament estem creant uns contes basats en fets realistes, o sigui, donant-li tota la versemblança i la credibilitat que ha de tindre, pues, una llegenda urbana, no? No sabem on comença la ficció i on comença la realitat, no? Estem jugant en este xoc entre realitat i ficció sense fissures, que per a mi és la base de la llegenda urbana.
que tot sembla veritat i qualsevol semblant a l'afició és pura coincidència. Gràcies. Si en les jornades de Som Rondalla estem fent ara el taller de Cultura Meme, Miquel Caselli, un servidor que estem explicant-li a aquestes persones tan interessants tots els tipus de memes que n'hi ha, i això perquè després ho apliquen a les seves biblioteques, classes i faran els negocis de que van a l'última, i negocis, i res més. El taller se llama Reinventar la Tradición. Lo que estamos trabajando es que cada persona tiene detrás de sí pues, una trayectoria vital, una tradición, y lo que están haciendo pues, es recuperar alguno de esos momentos, pues, un recuerdo de algo que les haya pasado, un cuento, un sucedido, una leyenda, algo que crean que es memorable, o sea, que sería interesante que la gente lo escuchase y que a la hora de contarlo pues, también produjese en estas personas pues, un recuerdo, una reminiscencia. Entonces ahora lo están trabajando en una estructura en tres partes porque vamos a trabajar la historia para contarla de manera oral. Pues aquí lo que vamos a hacer es basándonos en unas plantillas que he realizado de objetos y animales relacionados con nuestra cultura valenciana, la gente, basándose en 4 o 5 imágenes de ellas, van a realizar un relato corto. Después pintaremos, haremos una composición con las plantillas pintadas sobre un tablero y después contaremos la historia apoyándonos en la imagen visual. Soc del poble d'Almussafes i soc rapera. Val? I d'això va tractar el taller. Què més diríem del rap?